Vine. Va. Vine. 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 Mira, aquí. Et veus? T'has de rentar una miqueta. Mira, com ja ho saps. El caparró, gira't. El caparró. Una mica. Perquè depèn d'on hagis olorat. Aquí. Cua. Ara gira. Una mica això aquí. T'has de rentar ben neta. I després les puntetes. Ara una altra tovallola per les puntetes. Sí. Aquí. I aquesta, que quedi ben neta. Ara aquesta. I aquesta. Molt bé. Ara, saluda. Ja està. Vinga.